Estem al Col·legi Santa Bàrbara de Benifaió i vos anem a presentar un projecte audiovisual al voltant de la coeducació. Sí, un projecte fantàstic en què han participat moltes classes del col·le. Voleu conèixer què hem fet? Endavant, sumari. Descobrim què són els estereotips. Fem un mural coeducatiu al pati. La publicitat pot ser no sexista. Homes i dones podem fer les mateixes feines. Teixim coeducació entre totes les classes. Inaugurem corredors amb nom de dona. Viatgem al passat i el canviem. Santa Bàrbara de Benifaió ha creat un magazín coeducatiu. Estiguem molt atents. Últimes notícies, un magazín en llenguatge inclusiu del CEIP Santa Bàrbara de Benifaió ha trencat audiències.